acatem les resolucions judicials, tant la sentència com l'auto d'execució, encara que no compartim el seu contingut. Ens retrotrauen 20 anys enrere a un model lingüístic fracassat que ha tingut com a conseqüència que els xiquets i xiquetes en el nostre territori només un 6% domina l'anglès i només un 30% domina el valencià i un 99% domina el castellà. Per tant, nosaltres com a objectiu, com a consell, seguim mantenint l'objectiu de que els xiquets i xiquetes valencians dominen les dues llengües cooficials, el castellà i el valencià, i l'anglès quan acaben la seva etapa educativa obligatòria, sense necessitat que els pares i mares tinguin que pagar per poder dominar, per exemple, l'anglès. Aquest és l'objectiu del Consell, en què ens mantenim absolutament ferms. A partir d'ahir, aquesta decisió judicial afecta a un 6% dels xiquets i xiquetes que estan escolaritzats en infantil, primària o secundària. Al 6%, no a l'altre 94%. Ho dic per emmarcar la dimensió de la qüestió. I afecta els xiquets de 3 anys. De 3 anys. Amb tot el que això implica. Quan un té 3 anys. El més important que el Consell vol traslladar és la tranquil·litat als pares i mares perquè el curs escolar començarà amb tota normalitat en el centre que hagin triat per als seus fills i filles. Els xiquets de 3 anys, este 6% de la població escolar, començaran el curs amb total normalitat en funció de la tria que han fet els seus pares i mares. El Consell garantirà els drets d'estos xiquets i xiquetes i dels seus pares i mares i el Consell prendrà les decisions per a que puguen començar el curs en el centre que han triat. En el centre, no en el programa. En el centre que han triat amb totes les conseqüències.